i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB. Benvinguts un dia més a la Casa Sonora del Gent TMB, la plataforma d'informació dels treballadors i treballadores de transports metropolitans de Barcelona. Continuant amb els accidents in itinere, avui tindrem el Nico Casas, un company que va tenir un accident a peu i que ens explicarà com li va anar. Benvingut, Nico. Benvinguts tots. Primer de tot, ens explicaries una miqueta, ens pots explicar qui ets i a què et dediques, sisplau? Bueno, sóc el Nico, actualment sóc el responsable d'oficina centre del Conde Triangle, però bueno, jo vaig començar aquí a TMB l'any 99. Porto ja una trajectòria de fa uns anys, 23, la qual va començar a Zona Franca de conductor, que vaig estar 7 anys, després 5 anys de comandament, també a Zona Franca, i 13 anys de Cegol al Con de Ponent. A la meva última etapa, que és la que estic fent ara, un any de responsable d'oficina de centre al Con de Ponent i actualment pues, al Con de Triangle. I aquest és el Nico professional. I, sí. I del Nico personal, què ens en podries dir? Bueno, Nico personal és una persona que intenta divertir-se en lo personal, disfrutar de les seves aficions, que és la moto, llegir, escoltar música i quedar amb els amics. I bueno, el pla professional soc una miqueta exigent i exigent a mi i amb els demés, i perfeccionista. La moto és una de les teves passions, oi? Sí, sí, una de les grans passions, sí. I tot i així, el teu accident no va ser moto, va ser no, a peu, no? No, no, no. Tothom pensava que aquesta lesió era derivada d'un accident amb moto, sí, però no. És un altre tipus d'accident. Ens pots explicar com va anar, què va succeir? Pues sí, va ser el sortir de casa molt de matinada, a les 6 del matí, justament per un lloc que passes molt habitualment, que cada dia passes per allà i pues mira, vas una miqueta, entre que vas adormilat i estava una miqueta fosc, pues, vas passar per sobre d'un sot d'un arbre que estava tapat amb terra i no em vaig donar compte que hi havia un desnivell en el canto de l'arbre. Hi havia com un aro de ferro i hi havia un desnivell d'un dit i no el vaig veure i vaig passar per sobre i em vaig torçar el turmell i vaig pensar, bueno, això és una torçada de turmell, però no, va ser alguna cosa més. Per tant, era un desplaçament que fas habitualment amb sí. Un punt que passes habitualment. Sí, sí, passo cada dia per anar a la feina per allà, o sigui que, bueno. I quines conseqüències va tenir això per tu en la teva vida personal, la teva vida professional? Bueno, si ho dividim, a la professional va ser una miqueta de neguit, no? Perquè quan abandones l'equip, sembla que no, era una etapa complicada, tenia molta feina a l'oficina de centre i, clar, deixar sol a l'equip, pues, al director, al cap d'explotació, a tots els companys de l'oficina de centre, pues, te sents una miqueta culpable de deixar-los sols, saps? Penses que és una tonteria, però el grau de responsabilitat, no, professional de cadascú, pues, ens porta a algunes persones, a mi en concret, a sentir-me una miqueta culpable, no? De deixar-los sols davant del perill. En lo personal, pues, bueno, van ser 4 mesos, se'm va fer molt llarg i primer el neguit, no? Perquè penses, bueno, pel tipus de lesió no sabíem si m'entendrien que intervindre quirúrgicament o no al final, una miqueta de por, que jo tinc molta por a les intervencions. I després en el pla de casa, pues, una miqueta la sensació de ser una càrrega, perquè clar, la dona pobreta ja va carregada, no? Pues, amb la feina, amb el dia a dia de la casa, pues, tu formes part d'un element més que necessites a tothom per fer les coses més quotidianes, com anar al quart de bany, dutxar-te o moure't per la casa, no? I això, pues, bueno, té uns diversos graus que passen des de la frustració a la depressió, a la sensació de ser una càrrega, no? Mai ho diries, però sí que és veritat que et fa sentir una miqueta malament. Ens parles de la lesió, però quina va ser la lesió? La lesió que vaig tindre, jo al principi vaig pensar que era una torçada de turmell, jo vaig fer durant molts anys arts marcials i m'havia torçat moltes vegades, però algo que semblava pues, algo que no tindria gaire importància va resultar que va ser un trencament en una part del turmell molt complexa que és l'inserto del tendón, no? Del lateral. Llavors es va arrencar amb el gir,
va arrastrar a l'os i el va arrencar. Llavors és un tipus de lesió que si no s'adequa o no es col·loca correctament per ell mateix, tenen que intervindre i posar-te pues un clau de titani, no? D'aquí la por que deia abans de com acabarà això, no? No et mous, estàs, saps? Estàs 4 mesos fent al màxim perquè no arribi a aquest punt. I afortunadament no va ser necessari. Afortunadament, sí. Fins a l'últim moment que teníem el dubte va ser que es va recuperar per ell mateix, es va alinear i vam tindre sort i la part mèdica i de rehabilitació que va ajudar que això fos per al bon camí. El procés de rehabilitació va ser llarg? Va ser llarg, sí, però bueno, dintre de lo llarg que va ser, pues, em vaig sentir molt acompanyat, no? Perquè els propis companys que estan allà fent rehabilitació i el propi rehabilitador, pues, una meravella de gent, no? I al final pues, cada dia et vas coneixent i sembla la típica conversa d'avis, no? I com va lo tuyo? I com va lo mío? I aquest acompanyament, com vas sentir també acompanyat per l'empresa, pel teu entorn, pels teus companys? Totalment, sí. Jo, quan et passa una cosa d'aquestes també t'adones compte que hi ha molta gent que t'aprecia, que et troba a faltar, no? Del dia a dia, i et van trucant habitualment i bueno, després per una altra banda pues, a nivell de l'empresa pues, està molt agraït per tots aquests detalls que no us semblen que brinden a nosaltres, no? Que no ens donem compte pues, com és posar-te un taxi amb lo complex que és moure't, pues, que et posin un taxi per poder anar a fer la rehabilitació i per tornar a casa. Pues bueno, que te rebin amb una sonrisa, que et diguin, que et treguin pes perquè realment tu passes malament. Jo quan vaig trencar això vaig pensar esto es qüestió d'un mes, i quan te diuen que és qüestió de això va per llarg, mentalment costa assumir-ho, no? Per això és molt important la gent que t'acompanya i et dona força. Jo això ho valoro molt, des d'aquí ho vull agrair. Ara vist en perspectiva, tu creus que podies haver fet alguna cosa per evitar aquest accident? Això és complexa perquè sí que és veritat que crec que la monotonia, no? Acaba fent que no prestis atenció als petits detalls, no? És com quan montes en moto, no? I passes cada dia per la mateixa rotonda i dius, bueno, pues, como paso y la conozco bien, paso a la misma velocidad, no? I arriba un dia que t'hi queus, no? Perquè va ser en automàtic. Jo crec que el problema d'això de la quotidianitat és que va ser en automàtic. Ara ja no vaig en automàtic. Odio els arbres. Què passa amb els forats dels arbres? Pues bueno, això m'ha marcat perquè ara vaig a 3 pams dels huecos dels arbres, però és que a més a qui m'acompanya li diu, cuidado que los carga el diablo, no te aproximes, bribón. De veritat, et queda com una miqueta de trauma. Sembla que no, però a la ment queda això, eh? Una miqueta aquests 4 mesos que tu consideres perduts de la teva vida, de fer les teves aficions, de tot això que estem parlant ara. Doncs jo crec que amb això en tenim prou. Sí. Nico, moltes gràcies per la teva participació. Encoratjar-vos a la resta de companys que tots els desplaçaments els fem de la forma més responsable i més segura i evitant aquests riscos tan quotidians que ens deia el Nico i que poden comportar-nos a una problemàtica realment important. Gràcies i fins la propera. Vosaltres també. Gràcies.